Hola, bon vespre a tots. Gràcies per venir avui a la trobada de Nadal del Col·legi d'Arquitectes, una trobada que fem tradicionalment per aquestes dates. I avui comencem amb la conferència de Llorenç Planagumà sobre els tossols del Bosc de Tosca. Una conferència que aquest any hem lligat amb els premis d'Enfoca d'Arnau Bertrina Luque, una exposició que tindrem fins al dia 7 de gener de dues noies que van guanyar, no? en aquest cas. Bé, doncs la conferència d'avui és de Llorenç Planagumà. En Llorenç és llicenciat en Geologia i doctor en Medi Ambient, expert en la conservació del patrimoni geològic i la geodiversitat, i el seu principal àmbit de treball està relacionat amb la geologia del Pirineu i el Prepirineu. És autor de diferents articles i publicacions sobre el vulcanisme de la Garrotxa i la conservació, i actualment desenvolupa la seva feina professional al Geonat i Tosca. És secretari del Centre de Sostenibilitat Territorial de Catalunya, així com assessor del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, i col·labora amb l'Institut de Diagnosi Ambiental i Estudis de l'Aigua. Benvingut, Llorenç. Endavant. Bueno, moltes gràcies per convidar-me a la xerrada. M'asseuré, així es puc anar passant i aguantant el micro i també passant el punter. Bueno, doncs moltes gràcies. Aquesta xerrada sobre els tossols és una de les investigacions que em sembla que fa uns 4 o 5 anys. Jo diria que sí, era abans del Covid, o sigui, tot és pre o post-Covid aquí. Doncs era abans, doncs vaig poder realitzar durant 2 anys seguits, amb el suport doncs de dues ajudes que van venir de la Generalitat de Catalunya a través del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, i perquè és una de les morfologies doncs que eren més desconegudes, com ara explicaré. Prèviament, doncs, la xerrada durarà uns 40 minuts, més o menys, no els assolo allargar més. Farem aquí una mica de presentació i us explicaré aquestes morfologies, però també l'ús que se'n feia per part de la població local d'aquestes morfologies. Val? I, doncs, bueno, sense més, començo i ja vaig desgranant. M'agrada posar aquesta foto històrica que està cedida per l'Arxiu Comarcal, perquè darrere d'aquest pastor amb aquests xais doncs hi ha les restes d'un d'aquests tossols, d'aquestes morfologies volcàniques, que ja no existeix aquesta. O sigui, concretament, això és el barri de Sant Roc i aquest tossol que tenia un nom, era Rocamora, aquest tossol concretament. I doncs ja aquí al barri de Sant Roc, i el que van fer va ser evidentment construir el damunt. I aquestes morfologies, ja ho veureu, han estat sempre molt... se'n conserven poques intactes. O sigui, sempre ha sigut bastant doncs explotades pels olotins i els garrotxins, perquè ens entenguem, i olotines i garrotxines. Doncs, bueno, si mirem, això no deixaré de ser res més que un mapa d'elevacions del terreny, nosaltres en diguem doncs, modelat d'ombres, perquè ressalti, no?, les morfologies. Veiem molt bé les morfologies dels volcans quan treballem. Això seria el volcà del Cruscap, per exemple, amb la gradera, amb el tall que li van fer. Aquest forat és un cràter, és el de Santa Margarita, amb el seu com volcànic. Aquí podem veure també doncs les colades de lava, no? Aquesta cosa que s'extén i que inclús fa aquestes crestes, això serien les colades de lava de la zona, però hi ha una morfologia petita que són com grans al damunt. Aquests grans petits, aquestes morfologies petites són els tossols. Val? I aquests tossols no n'hi ha tants a la Terra. Almenys quan les zones volcàniques que he pogut visitar, que ja comencen a ser unes quantes, doncs no s'observen. Sí que estan descrits, no hi he pogut visitar, però bueno, espero poder anar algun dia a Islàndia,
També es van descriure, doncs, per això es van estudiar a Islàndia, perquè no s'havien estudiat mai, a Mart, jo diria que no hi aniré pas, a Mart, Islàndia espero que sí, i ja està, o sigui, però no és que no n'hi hagin, i ara la Garrotxa s'han descrit, i no és que no n'hi hagin més altres llocs, sí que no és una morfologia molt freqüent en el vulcanisme, però senzillament com que també és petita i damunt de colades de lava, no està, jo diria que hi ha alguns territoris que no està en algunes zones volcàniques estudiades, de tal manera que tampoc el no haver-hi bibliografia no passen totalment desapercebuts. Doncs això serien els tussols. Ja m'avanço amb aquest inventari que vam fer, d'aquestes morfologies, doncs, en vam poder identificar 240, vam repassar diferents colades de lava a tota la zona volcànica, ja veureu que no totes les colades de lava tenen tussols, i tot i que és del bosc de Tosca, que seria aquest sector d'aquí, que és on es poden visitar i on es veuen bé, però també n'hi ha la Fageda d'en Jordà, val? De tussols, i el Pla de Dalt. El Pla de Dalt també tenim tussols tota aquesta zona del Pla de Dalt, al costat de l'escola, a darrere Mas Sobiràs, i també era una zona on hi havia de tussols. Aquesta seria els que van poder cartografiar i localitzar, i alguns van poder posar-hi nom, ja veureu, n'he posat alguns que tenen nom, no tots, perquè malauradament aquesta feina s'ha d'agafar en temps, i encara que la féssim fa 5 o 6 anys, ja havíem arribat 10 o 12 anys tard, perquè els noms és la gent gran que se'n recorda, això, i ens trobàvem moltes vegades, doncs, que dèiem, oh, si es va morir fa 5 anys, si fos viu, ell se'n recordaria del nom, perquè també per la manera que teníem de poblar el territori, doncs, fa 80, 90 anys i abans, ens havíem trobat gent, o sigui, la gent coneixia els noms dels elements, de les formes, com siguéssim, de les terres que conreava, coneixia, però no de més enllà. Per exemple, parlàvem amb una dona gran que allà on ella anava sí que coneixia el nom del tussol, però on podia tenir un al costat de la casa que no sabia ni el nom, perquè diu, ah, és que allà no hi anava mai jo. Però aquell sí que anava a manar l'hort allà i potser se'n recordaria del nom. O sigui, d'aquests en van poder recuperar la meitat, un dels 240, 120 van poder recuperar el nom que els hi deien tradicionalment i els altres no els han pogut recuperar. Això seria una foto aèria d'un tussol, aquest concretament és el tussol de Can Central, que és el bosc de Tosca, però no seria la part est, si agafes la carretera que va d'Olot a les Preses, doncs seria el sector del bosc de Tosca est, allà on hi ha el veïnat de Poca Farina, perquè ens entenguem, i fixeu-vos que també s'identifica aquestes formes, aquests turons, no, petits, que solen tenir de 4 a 10 metres d'alçada, i aquest és el Can Central. Anem a introduir una mica com és que es formen aquests tussols. No? Estem en una zona de volcans, aquí el vulcanisme geològicament el podem considerar bastant recent, ara hem vist que l'última erupció de moment té uns 8.300 anys, no sabem ben bé quin volcà és perquè és unes cendres que van quedar atrapades a l'antic llac de la Vall d'en Bas, que la Vall d'en Bas és un antic llac, diguem paleollacs, i allà hem pogut detectar que aquestes cendres són de 8.300 anys, o sigui, 8.300 anys, encara que per nosaltres ens sembli bastant, sí que geològicament és molt jove, i les coses que passen fa 8.300 anys es conserven, les formes, etc etc. Doncs tenim un vulcanisme, que aquest vulcanisme, que no m'estendré molt tipus de vulcanisme aquí a la Terra, doncs sobretot tenen activitats estrombolianes, que són aquestes així explosives, i com per exemple va fer el volcà de la Palma, que s'ha fet famós, i efusives, que són les colades de lava, que hi ha unes colades que ja veieu que són com més altes, que tenen i estan com més trencades, se'n diuen en blocs, i altres que són més llises, aquestes és un nom hawaià, que es diu pahoehoe, es diu. De fet, la terminologia que utilitzem en vulcanisme a vegades ve de zones on hi ha volcans, i en aquest cas les laves és de Hawaii, que són A i Pahoehoe. Bueno,
Quan tenim una colada de lava, com és aquesta en blocs, això seria Estats Units, un parc nacional, no me'n recordo quin volcà és, doncs veiem aquí tota una colada en blocs, però interiorment, en realitat, allà estàvem veient tota la crosta de la colada, però interiorment aquí seria massiu, o sigui, veuríem com si fossin les columnes de Castellfollit internament, val? Perquè les mateixes colades es trenquen de la part superior i inferior, però a dintre es mantenen molt, molt massives i generen inclús corrents. Això ho explico perquè, si no explico això, després també és més complicat explicar els tussols, perquè tot això té a veure amb la formació d'aquests tussols. Val? Això i, per exemple, si volguéssim fer camps aquí al damunt, el que hauríem de fer és treure tots de blocs. Però quan traguéssim tots els de blocs, trobaríem roca massiva. Això és el que va passar al bosc de Tosca. En realitat, per això hi ha tot aquest laberint de murs i parets seques, etc., perquè el que es va fer va ser artigar, sobretot al segle XIX, però ja venia d'abans l'artigatge, però va estar molt ajudat per les desamortitzacions, tant de Mendizábal, que afectava l'església, com un altre, que no me'n recordo, no sé si tenia nom, que eren els espais comunals dels pobles, que també es van desamortitzar i la gent els va haver de comprar. O sigui, aquests espais, la Garrinada, això m'agrada també explicar-ho, una part de la Garrinada era espai comunal d'Olot i durant una d'aquestes desamortitzacions es va obligar doncs, a vendre'l i en tot cas els diferents veïns que podien portaven el porc, per això es diu la Garrinada, doncs, a comprar a cadascú la seva parcel·la. Doncs això, vindria de l'artigatge de tot aquest sector. Les formes que hi ha damunt de les colades, nosaltres en diguem tres. Aquest no hi és la Garrotxa i aquest sí. Hi ha una cosa, són els Hornitos, que bé, aquest nom bé em sembla de, no sé si dels Azores o de Canàries, però bueno, són aquestes formes que es podrien confondre amb tussols, però no ho són. Són aquestes formes així una mica més punxegudes i és perquè quan hi ha un túnel de lava, d'aquestes colades de lava, que aquí passa molta lava, perquè normalment hi ha una colada de lava, es fa un túnel i l'erupció que va emetent lava, doncs entra la lava dins el túnel, doncs si hi ha molta pressió, doncs és com l'aigua, el que fa és apretar la part superior del conducte del túnel i sortir per sobre, o sigui, genera com si fos un... Bueno, seria com si foredes el pasta de dents i comença a sortir la pasta de dents, on seria semblant. Els blisters són deformacions a vegades arrodonides que tens damunt les colades de lava, això n'hem identificat alguns a Sant Joan les Fonts, i al final els roller cones, que en diguem en anglès, que en realitat vol dir cons desarrelats, a més és un nom bastant poètic, seria el que nosaltres en diguem tussols, que és cons volcànics que tenen l'aspecte com de con volcànic, inclús el material, dintre és tot material fragmentari, producte com d'una activitat estromboliana explosiva, però està damunt d'una colada de lava i no té xemeneia, no tenen conducte aquests, per això es diuen roller cones, perquè serien com cons desarrelats i es van definir molt bé a Islàndia, que en tenen de grans. Bueno, això me la saltaré. Doncs aquest tipus de morfologies de les laves, aquests roller cones, aquests tussols, vam veure que aquí a la Garrotxa eren freqüents, però mai es havien pogut fer cap inventari. I de fet el pla especial del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa deia, diu, hi ha dos elements geològics interessants que caldria inventariar. I més o menys un, serà difícil que el anem inventariant, sí que vam fer una apretada, que són bufadors, que això és un altre tema, els bufadors. I l'altre és els tussols. Els tussols sí que vam poder, en dos anys, doncs, passejant-se pel territori i anar georreferenciant i poder discriminar el que era un tussol o no un tussol. Això seria la colada de lava del volcà del Croscat, que aquesta sí que tenim clar que està entre 11.000 i 12.000 anys, vull dir que ara tenim noves datacions i va per aquí. Val? Aquesta seria la del bosc de Tosca, que creiem que ve per un tema doncs, de cartografia, que ve d'un volcà que es diu el Puig Jordà. Després a sota, que també té tussols, hi ha sota aquesta una altra colada, que és la zona del Parc Nou Moixina. O sigui, el Parc Nou Moixina està damunt d'una colada de lava,
i que seria aquesta altra, que no té res a veure amb aquesta, i la del pla de dalt. I cada punt negre és un d'aquests turonets que hem inventariat. Hi ha altres que han desaparegut, perquè ja veureu com a l'ús, doncs, com és que es generen aquests tussols? L'equip que generen, doncs, hem de tenir en compte una cosa, que això és una hipòtesi que no hauríem de fer teoria, però bueno, té a veure amb... No ho he comentat, però en principi aquestes colades de lava, aquesta deu tenir, si aquesta té uns 12.000 anys, aquesta deu tenir uns 14.000, aquesta no tenim l'edat, i aquesta creiem que pot... que és més jove de 18.000 anys, o sigui, totes estan en aquests rangs, i estan en uns rangs en el qual estàvem en un màxim glacial, aquí a la Terra. O sigui, el clima, tot i que ara els canvis els hem accelerat com a societat, degut a les emissions de CO2, els hem accelerat molt, però la Terra, el clima ha sigut canviant sempre, de tal manera que el que passa és que sempre en períodes, o sigui, no tan ràpids, de tal manera que les espècies s'hi poden adaptar, no com el que tenim ara. I es van generar, doncs, en un màxim glacial en el qual el clima aquí era 4 graus inferior de mitjana, doncs, el que tenim ara. Això vol dir que tenim un clima més semblant al nord d'Escòcia o certs sectors d'Islàndia, en el qual, doncs, el que eren estepes, doncs, molt fredes, hi havia boscos només a les zones més assolellades durant aquesta època, i es generaven, doncs, una cosa que és els mulladius, que això, els que us agrada caminar pel Pirineu també se'n veuen, és aquelles valls, doncs, que són humides, val? Que si no vas al tanto, doncs, pot sortir negre, perquè encara són zones on es genera, són torberes, on s'estan generant torba per les condicions climàtiques. Doncs aquí a les valls teníem aquestes condicions climàtiques, o sigui, eren zones més de torbera, més de mulladius, més d'aquestes que ara trobem a 2.000 metres en el Pirineu, 2.000-2.400, i aquest tipus d'ambient, doncs, el que provocava i que és el que ha generat els tussols, o sigui, has de tenir aquest tipus d'ambient, si no, una colada de lava de per si no forma aquestes morfologies, una colada de lava, doncs, que surt del volcà i se'n va, no la forma, és que tu tens una emissió de lava, tens aquesta zona de mulladius, d'acord, que s'estan generant torberes, què passa? Que flueix la colada de lava pel damunt i no passa res. Penseu que, tot i que les colades de lava surten a 1.200 graus de temperatura aquí a la zona, semblant a Islàndia, ho hem pogut veure molts volcans actuals, per exemple, passen pel damunt d'un glaciar i ni se n'entera el glaciar, o sigui, ni el fonen ni res, perquè a sota la colada genera, de seguida solidifica i fa com un efecte aïllant, perquè ens entenguem, de tal manera que no hi ha transferència de calor entre l'interior de la colada i el gel. De tal forma que sí que pot evaporar una mica, però tampoc tant. El que fa la colada és passar per damunt d'aquesta zona de mulladius, es solidifica de la part inferior, també de la part del damunt, i el que passa és que un cop ha passat, al cap d'una estona, el mateix pes de la colada, que és una zona tova, el que fa, doncs, és apretar, enfonsar-se. Penseu que aquestes colades poden començar, doncs, de 2 metres i poden acabar de 20 metres d'alçada, perquè va entrant lava dintre i la pot anar pujant. Això ho hem vist també a la Palma. I tot aquest pes d'aquesta colada, doncs, el que fa és apretar i l'aigua entra cap a l'interior, i com que dintre s'està encara solidificant, el que fa és generar vapor, i aquest vapor busca qualsevol punt de sortida a l'exterior, doncs, per sortir, i troba una escletxa, surt, i allà, doncs, arrastra restes de colada que en aquell moment s'està solidificant, etc, etc, i fent una petita erupció al seu damunt. Això és la formació d'un tussol, i per això és una morfologia que no és freqüent a escala terrestre, doncs, perquè s'ha de donar aquesta combinació d'aquestes colades més un ambient determinat de mulladius, perquè no sempre es dona. Un quants exemples d'aquests tussols, doncs, aquest podríem dir que és, jo diria que és dels més ben conservats, tot i que costa de veure'l,
que tenim a la zona volcànica de la Garrotxa, el bosc de Tosca, i que inclús es veu, perquè n'hi ha que són grans, i jo dic que han quedat destrossats alguns, altres no n'han fet, però a Islàndia es veu, que n'hi ha que tenen cràter inclús, degut a l'erupció que genera. I aquest té un petit cràter, si us hi fixeu aquí, veieu que fa com una deformació que se'n va cap aquí, això seria el cràter del Puig de les Llongaines. El Puig de les Llongaines està també veïnat de poca farina, cap a l'est, en direcció cap al Corb. El Puig de Pedra, això seria un altre tossol, perquè el Puig de Pedra, quan tenen aquesta forma així, totalment doncs, amb punxa i no arrodonida, forma cònica, es deu perquè s'ha explotat. O sigui, ha funcionat com a antiga pedrera aquí. N'han aprofitat els piroclastes i també, a vegades, ja veureu, la roca està una mica soldada per fer, doncs, per fer blocs per les construccions, sigui ermites, sigui ponts, sigui cases, i al final deixen una part interna que és més massiva que no els interessa. Aquest seria el de la via del tren, n'hem dit, que aquest sí que està a les fonts de Sant Roc i anant cap a les preses, doncs això també és un tossol. Això. Vaig bé. Aquest és el Puig del Pedreguer, que aquest també està al bosc de Tosca mateix, bueno, està al centre del parc de Pedra Tosca i també ha estat explotat. Quan tenen aquestes formes, si estan punxegudes, tot i que queda molt maco, sembla l'esquena d'un drac, això, doncs és perquè ens hem emportat part de la roca que tenia al voltant. Aquest és el Puig de les Monges, que està a la Fageda en Jordà. De fet, el sender Joan Maragall, que hi ha a la Fageda, li dona la volta i se'n diu el Puig de les Monges. També vam poder recuperar. Aquest és un altre tossol que està per allà a la Fageda, que està una mica amagat, aquest sí que hi has d'arribar, i en diuen això van trobar gent gran que, per sort, anàvem passejant i vam poder recuperar els noms, que és això, que n'hi ha que no han recuperat els noms. Aquest és el tossol del Clot dels Gallufos, que Gallufo en realitat vol dir algú que s'escaqueja de treballar aquí, en llenguatge local. O sigui, que devia ser un lloc que quan algú desapareixia s'anava a amagar-se aquí, perquè no volia treballar. Sí, quan jo primer no ho sabia, quan m'ho va dir l'home gran, sí, home, aquells que no volen treballar, vaig dir, és veritat que la meva àvia també em deia, aquell és un gallufo, un vago, perquè seria el sinònim. Aquest és el Puig del Vedat, que està al Pla de Dalt, que de fet es veu més bosc, però dintre hi ha un tossol, a dintre, que és de Mas Sobiràs, aquest, o Mas Sobirà, no sé. Aquest és el Pla de Dalt, que està al costat de l'escola, que també ha estat parcialment explotat, seria un altre tossol. I aquest està a la Moixina, que també li faltaria tot un tros aquí de tossol, que és el Puig de Can Berga. I aquests tossols, morfologies, això és un mapa de principis del segle XX, fet per un geòleg francès, en Chevalier, i ja tenim aquí doncs, diferents volcans, i ja dibuixava doncs, com formes aquí dintre, no totes 240, doncs que ja començava a dibuixar els tossols. Això seria com si talléssim un tossol, d'acord, per explicar així d'abans. O sigui, això és la colada de lava, que evidentment, si no hi hagués hagut aquests mulladius que generaven aquesta petita erupció, continuaria per aquí a la colada de lava, però el que fa la pressió és deformar-la, per això teníem el Puig de Pedra, doncs que resta això, i al voltant hi acumulen gredes, que en diguem nosaltres la pili, acumulaven bombes espectaculars, unes bombes maquíssimes, i a més, com que la colada de lava està en temperatura, a vegades aquestes gredes es soldaven entre elles, ja per ser alguna foto, i quedaven com nosaltres en diguem escòries soldades, que és el que aprofitava la gent per la construcció de... I de fet en deien tosca d'aquesta roca, i tot i que era dura per les eines, però sí que el fet d'estar molt vesiculada doncs pesava molt menys que una roca basàltica, i els era molt més pràctic.
Aquest seria un exemple, per exemple, de roca soldada, no? D'aquestes que està, que han aprofitat a l'interior del tossol, el qual veus que aquí hi ha un tros de, nosaltres en diguem, d'escòria, bueno, en diguem bloc escoriaci, però aquí n'hi ha de petits, per aquí, aquí n'hi ha un altre tros, doncs són, han quedat soldats entre ells a l'interior dels tossols, degut a l'elevada temperatura de quan es van dipositar de, a causa d'aquesta erupció. Aquí veiem una bomba que està soldada dintre també d'un d'aquests blocs, val? Això seria, que té forma de fus, n'hi ha d'espectaculars de bombes, o sigui, la que passeges per aquests tossols, veus, fent moltes de la col·lecció Gelabert que té l'Ajuntament aquí a la brigada, doncs que moltes d'aquestes bombes venen del bosc de Tosca, perquè són, això és una altra bomba també, si us hi fixeu, això seria una altra bomba, aquesta està al bosc de Tosca, amb un tossol que ara es vol fer un, com una rehabilitació, que sembla, més com si fos un animal que una bomba, i és que té, agafen aquestes formes. Però a més, això blanc d'aquí, que això ara hauríem de mirar-ho, no són líquens, això blanc. Com que es va fer com una gradera en aquest tossol, la part blanca que aquí veieu, en realitat seria com calcificació producte de les fumaroles que hi havia. O sigui, quan, clar, quan es generen també aquestes erupcions, es generen com fumaroles, que el que fan és aquestes fumaroles, doncs, que, hi ha l'aigua, doncs, arrastrar minerals i sobretot el que fan és precipitar la, calcita i fan, tota una sèrie de, d'això. Això és una altra bomba, fixeu-vos bé que té com una forma molt orgànica, no? Doncs és típic de, tossols aquest tipus de, bombes que són molt compactes perquè la lava ja era més viscosa quan erupciona, que no pas quan erupciona quan surti i forma el volcà, o sigui, en el cruscat no trobareu aquest tipus de bombes. I és perquè, per exemple, en el cas del bosc de Tosca, la colada ja havia recorregut, ja havia passat una sèrie de temps, i això és un factor per, fer-la més, més espessa, més, bueno, ja ho diré després cantant. I usos que se'n feien, per exemple, aquesta roca que veieu, és que jo les trobo precioses, aquestes roques, doncs que té doncs, aquests colors així vermells, negres, això serien dos piroclastos, o sigui, dos escòries soldades a dintre, això en realitat és el pont del Collell, això. El pont del Collell és del segle XVII, me van dir, això també és una característica. Una de les meves debilitats passejant, a vegades, sobretot amb els tossols, és mirar amb quina roca estan fets els edificis. Passejo tant masies, així, etc etc. I jo de moment no he trobat mai cap edifici que hagi utilitzat roca que prové dels tossols més antic del segle, XVII, més antic. O sigui que és, de moment, tot i així, això seria objecte d'un estudi compartit entre un arquitecte, un historiador i així, és que es pogués fer, però que anéssim mirant doncs, l'edat i tot, però jo quasi posaria la mà al foc que es va començar a utilitzar, no sé per què, això ja hauria de ser els historiadors, doncs aquest tipus de roca a partir del segle, XVII, sobretot el XVIII i sobretot el XIX. No sé si també era producte de les desamortitzacions, que com que és la zona del bosc de Tosca, clar, el bosc de Tosca hi ha com 2.000 propietats, es van fragmentar molt la propietat i la gent tenia, igualment havia de fer l'hort allà i tenia uns elements allà per, i van aprofitar doncs, per treure un rendiment i vendre'l. Però aquestes roques arriba un moment que les trobo amb ampliacions de masies a la Vall d'en Bas, les trobo amb ampliacions de masies inclús amb una annexa que es va fer a l'església de Joanetes, o sigui, hi ha un moment que es va estendre pel que era Olot Vall d'en Bas, aquesta roca, i es va començar a utilitzar. Però abans no, abans s'utilitzava la roca sedimentària, el que és el gres, en aquest cas. Un altre pont que s'ha fet menys la base, menys el fonament, aquí ja es veu aquest color blanquinós, s'ha fet íntegrament doncs amb roca que prové de l'interior dels tossols, és el pont de Sant Roc. O sigui, fixeu-vos bé quines tonalitats, aquestes tonalitats vermelloses, negroses, tot això en realitat és roca, són piroclastos soldats, no és roca basal
com la que entenguem de Sant Joan les Fonts i Castellfollit, sinó que és tota roca que ve de l'interior del Tossals i, a més, genera unes coloracions i unes textures molt, molt interessants. Aquesta és una altra masia que està a la, allà a la carretera de les Preses d'Olot, que si fixeu també aquesta roca doncs és tota de l'interior dels Tossals perquè té, és aquest aglomerat, aquest soldat de diferents piroclastes degut a l'erupció i que té aquells tipus de bombes per aquí. De fet, aquesta és una foto, un detall que he passat. I bueno, s'aprofitava molt per fer les cantonades, aquesta roca. Un pagès que encara l'havia treballat, que vivia per allà a la Fageda, doncs ja gran, de 80 anys o així, diu, sí, aquesta és la roca tosca. Diu, quan es parla de roca volcànica tosca, diu, és aquesta. Diu, ui, era difícil de treballar, se'ns trencaven les eines. Diu. Però bueno, la qüestió és que com que és molt porosa, jo diria que pesava menys i per això els interessava doncs, el seu aprofitament. Es va utilitzar poc per cabanes de paret seca, que hi ha en el parc de Pedra Tosca, però sí que aquesta, que té com que és més gran, de fet jo diria que és la més gran que hi ha a tota la zona del bosc de Tosca, sí que n'utilitzaven algunes per fer els arcs. O sigui, sobretot per fer els arcs van utilitzar aquest tipus de roca. També tenia la particularitat, jo diria, que es podia, encara que fos per les eines dures, treballar i fer-ne forma cúbica, com siguéssim, aquesta roca. Que la roca basàltica de Castellfollit és més complicada perquè a vegades se pot esquerdar i se pot trencar malament, etc etc. I aquesta devia ser, és més fàcil d'acabar-li de fer agafar aquesta forma. L'altra, que és tota aquesta roca, també és la que això és de, sembla que era als principis del segle XX, quan es va fer totes les fonts de Sant Roc, val? Tota la reparcel·lació aquella del tren, però fixeu-vos bé les tonalitats, si és vermelloses, tot plegat, doncs això és típic de perquè la roca volcànica és negra inicialment, o sigui, la roca volcànica sempre és negra, però si està en una zona, doncs, sigui a l'interior del con volcànic o sigui els Tossals, que està damunt d'aquesta colada de lava, que durant un temps determinat està a més de 500 graus de temperatura, doncs el ferro que té aquesta roca doncs pateix una transformació i passa de, és un tema químic, passa d'òxid ferrós a òxid fèrric. I haver incorporat aquest oxigen ja de l'atmosfera, doncs passa de ser negre a vermellosa i tens tota una paleta de colors des del negre al vermell, no? Perquè a vegades entens que estan una mica més envermellides, menys, tot, depenent de si han estat més temps o han incorporat més oxigen, doncs pateixen aquesta transformació. Una manera, però aquests, per exemple, no els vaig saber localitzar, aquest sí, perdoneu, jo diria que aquest no, era amb llibres vells, aquest és d'Àngela Bert, que ja dibuixava Tossals, és un naturalista capellà de principis del segle XX, en Josep Gelabert, i a més li posava el nom. Amb això em vaig poder, per exemple, el Puig de Pedreguet, el vaig localitzar gràcies al llibre que va fer en Josep Gelabert. Igual que els Tossals de la Solfa, que ja no existeixen tampoc. Els Tossals de la Solfa, doncs estaven pujant a la Solfa, a l'esquerra, o sigui, on hi ha la Nissen i tot aquell sector d'allà, allà hi havia uns Tossals bastant. Això seria com si haguéssim la pujada del Solfa, això eren com diferents feixes, i a dalt hi havia un parell de Tossals molt grans, però també per les dinàmiques urbanístiques doncs, han desaparegut. Aquests són, per exemple, he posat aquest exemple de la zona del bosc de Tosca, ja que era el bosc de Tosca, tots els Tossals inventariats, això no vol dir que potser en surt algun altre, i els noms que van poder localitzar, fixeu-vos bé. Per exemple, aquí veieu que hi ha molt més noms, perquè aquí vam poder anar a passejar i havia estat treballant, que es deia abans Manant, amb en Joan Aulines, que viu a les Preses, i ell es coneixia. Ah, sí, aquest és el de la Bombarda, aquest és el no sé què, aquest li dèiem així,
perquè era un punt de referència, o sigui, sobretot quan s'anaven a treballar al camp, doncs arribaven a casa, a la masia, deien, on has estat? Sí, no, he estat al camp que està al costat del Tossol de no sé què, al Puig. Però clar, la que es van anar morint, com per exemple aquí, jo no he trobat, bueno, com m'havien dit, ja, diu, oh, si l'haguessis fet fa 5 o 6 anys, que ells s'haguessin recordat dels noms. Bueno, són coses que s'arriba tard, però encara vam arribar a temps a recuperar uns quants, perquè aquestes morfologies tan petites que no surten, que ni l'Institut Cartogràfic les té registrades amb noms, es van perdent, o sigui, són noms que es perden, però en tenim uns quants. Ja acabo, després d'aquest repàs dels tossols d'origen, formació, ús, no sé quines amenaces tenen els tossols, no? Actualment, tot i que és parc natural, doncs el tema urbanístic, no? Que per exemple n'hi ha un parell, ara no sé com ha acabat encara el pla urbanístic de les preses, però n'hi ha un parell que havien de desaparèixer, doncs, per la construcció, perquè aquí hi ha els pisos d'en Vilarrasa i volien connectar per un tema de que no fos una zona marginal, doncs amb el barri Sant Roc volien connectar, i allà hi havia dos tossols i clar, s'havien de fer cases. Em sembla que això ho han canviat, però bueno, sempre hi ha aquesta amenaça, no? Aquesta pressió de l'urbanisme que pugui afectar algun tossol. L'altre és el tema vegetació, o sigui, molts queden tapats, són petits, queden tapats, no es poden veure, bueno, mentre n'hi hagi alguns quants, doncs. I a la zona de tot aquest sector, de la zona de Sant Roc, fins cap aquí, hi ha tot un tema, a vegades, de tossols que estan, que hi ha de tot al voltant dels tossols. Hi ha matalassos, hi ha, bueno, són zones periurbanes que complexes, i que bueno, és aquesta foto, no? Això sí, al costat d'un tossol, i que pots trobar de tot allà al tossol. I en principi ja està. Moltes gràcies, i deixaríem la part de preguntes i tot. He fet un repàs ràpid, no sé si era el que preteniu, doncs, sobre aquestes formes que tenim aquí a la Garrotxa i que han estat utilitzades. O sigui, això no posar cap inventari, però jo diria que no s'hagin explotat, n'hi hauria 3 o 4. La resta, tots sempre s'han aprofitat. De fet, la meva, no he comentat això, va haver-hi un moment en el parc de Pedra Tosca, tota la zona del Bosc de Tosca, que es va artigar, i es va artigar això. Ja hi ha escrits des de l'edat mitja, però l'articatge fort va ser el segle XIX, i jo conto que es va acabar d'artigar, hi ha tota la pressió d'artigatge, d'artigar, tothom sap què vol dir, no? L'artigatge és d'una zona improductiva de bosc, per exemple, transformar-la en productiva, bueno, improductiva entre cometes, perquè el bosc, això, però bueno, des d'un temes agraris, doncs el que fa és treure l'arbre, treure les arrels, fer murs de paret seca, etc. Tot això és aquest procés. Doncs aquest procés que el Bosc de Tosca va començar d'en mig, la desamortització es va accelerar, jo diria que es va accelerar al final, que de fet trobes petites artigues, doncs, a tot arreu, durant la filoxera, o sigui, durant la filoxera que va arrasar, doncs, va venir de França i va arrasar amb tot el vi. Això ha passat a Itàlia, jo diria que si algú estudiés també devia passar aquí, i és que la filoxera, em sembla que és com un escarbat, o no, és igual, no li agrada els sòls àcids, i el vulcanisme genera sòls àcids. Per exemple, Itàlia, que va arrasar totes les vinyes que hi havia al nord, la zona de vida del Piemont o així, doncs van acabar a les zones que tenen volcans, per exemple, l'Etna es va omplir de vinyes, l'Etna, perquè la filoxera no afectava. Jo diria, i aquí passava el mateix, o sigui, tot el que és cruscar, tot el que és això, la filoxera no l'afecta, perquè el sol és massa àcid, de tal manera que devien acabar de... Bueno, no devia haver-hi vinyes a Catalunya, i van dir, doncs, el Bosc de Tosca, de fet hi ha escrits, això sí, que el Bosc de Tosca era tot un camp de vinyes, durant aquesta època, doncs devien acabar
d'això, d'acabar-lo d'artigar. I doncs clar, allà n'han desaparegut de tossols, allà veus perfectament, dius, això era un tossol però ara és un camp. I a més hi ha un lloc que en diuen l'artiga rodona, que és rodona perquè era la forma del tossol, i només queda ben bé el mig una mica que no podem conrear perquè quedava com l'espina del tossol, però la resta doncs... I clar, i quan vaig als anys 90 a treballar, no, això, perquè a les colades de lava no hi ha terra, i de tal manera que el bosc de Tosca no... I deien, no, la portaven de fora. Però jo, mirant-ho, jo crec que era, el que feien era desmuntar aquests tossols. O sigui, com que hi ha gredes, aquests tossols, el que feien era, com que era una zona de bosc, entre la matèria orgànica de per si que hi havia i les gredes, doncs ja podien fer... Els que conreen el bosc de Tosca ja ho diuen que tenen 20 centímetres de terra, no en tenen més. Després ja troben la roca basàltica massiva. O sigui, aquests 20 centímetres els feien entre les gredes que hi havia els tossols i matèria orgànica que ja havia generat, com si diguéssim, el bosc de roures que hi havia en tot aquell sector. Clar, i això ha fet que tossols sencers a la Fageda sí que n'hi ha dos o tres, però, bueno, però no se'n conserva. Ja ha sigut una morfologia molt... Bueno, li hem de donar les gràcies perquè ens ha servit doncs, per conreus, per cases, per fer ermites. Hi ha l'ermita de Sant Sebastià a les Preses, que hi ha tota una part que també està feta de... que és del segle... del segle XVII, per exemple. Que és quan les pestes, o sigui, l'ermita de Sant Sebastià. Normalment molts pobles tenen la seva ermita de Sant Sebastià, l'última peste que va haver-hi, el 1650, i l'Espresa en té una, i està feta, o sigui, jo diria que és potser el més antic que he vist que han utilitzat aquest tipus de roca. Però bueno, això seria un estudi a part, això. Ja no m'enrotllo més, si teniu alguna pregunta. Hola, hola. Més o menys quines mides tenen aquests tos? Els tossols tenen d'alçada, tenen entre 4 i 10 metres d'alçada. I després, clar, els que tenen més alçada tenen més diàmetre, no sé, diàmetre que puguin tenir 400 metres, 300 metres, n'hi ha de 60 o 70 metres. De perímetre, vull dir, de perímetre, perdona. Són relativament petits, doncs. Sí, són... Bueno, aquell que té cràter és més gran, el de Can Llongaines, però són morfologies petites. De fet, tossol ve de... Això no ho he dit, la real ve de Tossa, seria com... que és com un turó damunt de les muntanyes, seria. Doncs seria... Sí, seria això. I també el no he comentat, però una de les coses que vam posar en l'estudi és els noms de Puig i Turó. Ara se'n diu Turó, però Turó és a partir de fa uns 80 o 90 anys que s'ha incorporat en el vocabulari. Era més típic de la Catalunya Nova, aconseguíssim, el terme Turó. La Catalunya Vella deien Puig, però ara ha incorporat Turó i per això molts tenen nom de Puig, perquè antigament es deia Puig. Es deia. No sé si... No, jo la pregunta era una miqueta amb això que deies, no? La relació de les edificacions, de les construccions, dels ponts, de les cases, amb l'extracció de la pedra que tenien a la zona, no? Que segurament aquesta n'és una i n'hi ha moltes altres, i és un tema que sempre, bueno, si et dediques o t'interessa el tema del patrimoni, restauració, rehabilitació, és interessant. I entenc que les pedres aquestes, no? Les roques dels tossols que tenen aquests colors negres i vermells, totes les, o sigui, aquest tipus de pedra només es formava en els tossols, és que no sé si ho has explicat, o hi havia altres... Que, o sigui, hi ha altres llocs de la vulcanologia de la comarca que també... Perquè sí que és veritat que són pedres que quan te les poses aquí davant no te dius, ostres, sí, és veritat, això ho veus, a més d'això, no? Una pedra lleugera però que és forta. Que...
Venien d'aquest tipus de formació totes? Totes venen dels Tossols. Dubto, però no, jo de moment no ho he vist, pensava que alguns venien de quan una colada de lava el que feia era envoltar un con volcànic més antic, com exemple la colada de lava del local acostat amb el Puigjordà, si el contacte amb aquelles gredes doncs, generava aquesta roca. Però jo diria que no, i jo només l'he trobat en els Tossols, només l'he trobat aquest tipus de... Pues n'hi havia veus quants, eh? Sí, sí, per això ho dic que n'hem inventariat 240, altres sabem que han desaparegut i d'aquests 240 n'hi ha que no queda res, quasi, que se l'han emportat quasi tot. Sí, sí, n'hi havia bé. Els haurem de fer un homenatge. Doncs, gràcies, Llorenç, per transmetre'ns els coneixements del nostre territori, no? Un territori tan pròxim i a la vegada també una mica desconegut, no? Perquè sempre parlem dels volcans i el Tossol doncs, és un element que queda com a element secundari. No? I, bé, moltes gràcies. Esteu tots convidats ara a fer un petit refrigeri i després sí que els arquitectes doncs, avui tenim una miqueta de trobada per parlar dels temes de l'any que ve. Moltes gràcies a tots. Molt bé. Moltes gràcies per escoltar-me.